Jair Domínguez. Entrevo, Jair. Aquí Peyu. Aquí Neus Rosell. Em trobeu, compàs? Tu Neus Muga. Tenim un codi vermell. Operació Puig Pardines en marxa. Repeteixo, operació... El búnquer. «1910, Texas, als Estats Units d'Amèrica». Que per lo gordos que estan els americans toquen el banjo molt ràpid, no? Amb els dits. Molt, perquè no t'has de moure gaire. Ja. A més has de fer els dits, has de fer així, teque, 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 teque. Però si tu estàs molt gras, Sí. costa molt moure els dits de pressa. Tu creus? Sí, no? Jo crec que és l'única part que mouen de pressa els gordos. Per agafar Doritos, més ràpid que tu. Cata. No t'has entrat i... Ja t'ha casat els Doritos. Gordos molt àgils, he vist jo, eh? Jo no, això no ho he vist. Sí, àgils de mans. De mans. Vull dir, sí. No has vist mai un prestidigitador gordo? Què és un prestidigitador? Un mag, un d'aquests que fa trucs de cartes. Un mag i coses gordo? d'aquestes. No, Vaig estan veure tots un. prims. El mag Lari, No, sí. el Mago Pop... És veritat, són tots joves i prims. Sí. Doncs jo vaig veure un que era molt gordo i feien a les mans com, bueno... Però clar, un mag gordo genera desconfiança, no? Perquè en genera moltíssima, no? Un prim? No, però té... O sigui, a mi em diria... Pensaria, hòstia, aquest se pot amagar coses amb els puestos. Roba ampla. Hauria d'anar despullat, doncs. Un mag, si fos un mag humil, un mag que dius, hòstia, amb tot sobre la taula, hauria de sortir despullat a l'escenari. Aquí no hi ha trampa. Ni truco ni cartón. Mago gordo desnudo. I es diu així, eh? Vinga, va, acaba de néixer la segona filla d'en Charles i l'Emma. La nouvinguda du el nom de Bonnie Elizabeth Parker. El seu pare, en Charles, mor quan la nena només té 4 anys. Mira. És que encara no havia tingut temps de seure a la cadira, que estàvem parlant de ximpleries, Estàvem parlant. i ja s'ha mort el pare. Ens hem distret un moment a parlar de mags gordos i s'ha mort un home. L'Emma es trasllada amb les seves filles a Dallas. Amb esforç i sacrifici tira endavant la família i la Bonnie pot anar a l'escola, on desenvolupa una gran afició per la literatura i la poesia. Bé. Quan la Bonnie ja és una adolescent, ajuda a portar ingressos a casa posant-se a treballar de cambrera. Ostres, cambrera a Dallas al 1900? No ha de ser fàcil. Un dels clients habituals del restaurant on treballa, en Ted Hinton, un aspirant a oficial de policia, queda enlluernat per la bellesa de la jove cambrera, una rossa de cara pigada i mirada pura i brillant. Recordeu-vos d'en Ted Hinton, perquè serà un nom que tornarem a sentir al final d'aquesta història. Val. Ted Hinton. No, en recordo també. Apunta tu, sisplau. Sí, perquè en que sempre recordar-me dius, no me'n recordaré. me'n recordo i no te'n recordaràs. Apunta tu amb un paper. Vols que apunti Ted Hinton en un paper? Ted Hinton, aquí. Ted Hinton. Hinton. H-I-N-T-O-N. Pues si Ted tens escrit aquí el Hinton. guió. És veritat. Gira'l, aquest paper, deixa'l aquí El deixo aquí? i el guardes. També estàs fent un truc de màgia? Sí. Estàs fent una cosa de Mago Pop? Sí, sí, Apúntalo sí, aquí sí, y sí, déjalo, sí. niño. Era el nombre, ¿era Ted Hinton? Sí. ¿Cómo lo has sabido? ¿Cómo lo has sabido, mago? Coño, porque soy mago. Coño, no preguntes. Però la Bonnie no té ulls ni per en Ted, ni per res del que ofereix la monòtona vida sense expectatives que du a Dallas. La Bonnie somia en viure aventures, i això només ho pot fer marxant. Se'n va trencant gots, eh? Sí. Jo de... Quédese su delantal. Me voy! Pam. Un dia la Bonnie acudeix a casa d'una amiga per cuidar-la i coneix uns simpàtics nois. Entre ells hi ha en Clyde Barrow, un jove molt atractiu, de cabell castany i ulls marrons, que acaba de sortir de la presó. Quan en Clyde i la Bonnie es miren, cauen completament enamorats a l'instant. Ah, a l'aspirant a policia, ni puto cas, però l'expresidiari li riem totes les gràcies, no? Bueno, perquè és més guai, no? Lo prohibit, no? Sí, lo prohibit sempre agrada més. En Clyde acaba de sortir de la presó, però pensa que és un pobre bordegàs que ha viscut tota la vida envoltat de pobresa i misèria. En Clyde és fill d'uns camperols asfixiats pels deutes i ha estat un temps a la garjola perquè el pobre noi va robar menjar per no morir de gana. És que qui roba per menjar no és lladre, eh? No. Aquest tio no hauria d'haver anat a la presó. Mai. Com el nano aquell d'Aladín, que roba un tall de pa per uns nens. No l'he vista. Has vist Aladín, No. tampoc? No l'he vista. Hosti, Peyu, cada programa... és una sorpresa. He vist escenes sueltes que he vist aquell geni Doncs blau roba, i una manta. Roba un tall de pa, uns nens roben un tall de pa. Sí.
i els hi volen tallar les mans. Hòstia, això no. Això no. Això no. És veritat que en Clyde, juntament amb el seu germà Buck, també és acusat de robar cotxes i diverses caixes fortes. Això ja potser no, eh? Bueno, però clar, Una caixa forta no és per menjar. per un cotxe, si has de robar una caixa de fruita per menjar, on te la carregues? Clar, és has de veritat. robar un cotxe. Hòstia, El cotxe de qui és? Has de segrestar l'amo. Clar, Una No, és cosa que portada. Però era para comer, eh? Era para comer, és que no pots robar el cotxe. Bueno, doncs ja robo un caixer, trec els cèntims i compro un cotxe. Clar, no comprar menjar directament. Clar. Perquè l'objectiu sempre és robar una caixa de pomes. Sempre. De Sant Pere. Sí. Tota la caixa B del PP era per una caixa de pomes. Era en Rajoy. En Era Rajoy per comprar menjar per ell. Va ser un antojo d'en Rajoy de mitja tarda un dimarts que va dir, vull una poma. I van muntar tota l'estructura del PP. Un merder per una poma, que si ho arribo a saber vaig jo i li porto. Clar. Té una Pogués poma, dir, Mariano. Un senyor de Galícia quiere una manzana. La nostra amiga Bonnie queda atreta pel bona peça d'en Clyde i inicien un romanç. El problema és que al cap de poc tornen a tancar en Clyde a la presó. En Clyde l'han enxampat robant un cotxe, juntament amb 2 companys, per anar a carregar pomes. Ah, val. No era que robés un cotxe amb 2 companys a dintre el cotxe. No. Ell i 2 companys Ell i van els companys van robar robar un un cotxe. cotxe. Els funcionaris de la presó, una mica curts de mires, decideixen posar els 3 lladres en 3 cel·les, l'una al costat de l'altra. Evidentment, en Clyde i els seus amics tarden pocs dies a començar a planificar la fugida. El pla és el següent. En Clyde li demana a un guàrdia un got de llet per calmar el seu dolor d'úlcera. Un got de llet pel dolor d'úlcera. Aquest és, no sé si amb aquest pla fas una temporada de La Casa de Papel, eh? Però, professor, ¿cómo lo haremos? Voy a pedir un vaso de leche para la úlcera. Doncs funciona, perquè el guàrdia pica i quan li porta la llet, en Clyde aconsegueix reduir-lo. Li pren les claus i obre la cel·la dels seus companys. A punta de pistola aconsegueixen fugir de la presó. Clar, li ha pres la pistola al guàrdia. No ha calgut perquè en Clyde tenia una pistola amagada a la seva cel·la. La nostra amiga Bonnie li va portar un dia que el va anar a visitar. Ostres, la Bonnie ja està fins al coll, eh? Ficada en problemes. De 4 grapes. Sí, senyor. Els 3 companys aconsegueixen robar 3 cotxes. Que dius, hòstia, no seria més pràctic robar-ne un i anar tots 3 amb un? Ah, ja hi queden, no? Que et surt més barat el carril Bao? Clar. Doncs no, I hem de roben pagar 3 cops cotxes. el peatge. Ara ja no n'hi ha. Ara ja no. Poder per això n'han robat 3. Bueno, si havien d'agafar els túnels de Vallvidrera, sí, eh? Un cotxe per cada un. Tots 3 aconsegueixen arribar a Ohio, on s'imaginen fora de perill, però la policia ja ha donat l'avís. Ja no són simples lladres, ara són fugitius armats i perillosos. Les autoritats intensifiquen la recerca i finalment els tornen a enxampar. Tancats altre cop? Sí, noi? I el pla quin és? Ara demanar caldo per curar el refredat. Aquest cop no hi ha fuga possible. Aquesta vegada els envien a tots 3 a presons diferents. En Clyde acaba posant els peus a una presó de màxima seguretat i treballs forçats, on ja no pot rebre les visites de la seva estimada Bonnie. Sí que rep les visites del reclús de la cel·la del costat. En Clyde pateix tot tipus de violacions per part d'aquest presoner. Efecte de violació. Uf, és aquest, no n'hi ha cap altre. Fart de tantes violacions, el pobre Clyde agafa una canonada i pica el cap del seu agressor fins a matar-lo. Ai, que desagradable. Mira, els 3 primers cops... Que li ha tocat el genoll de titani els 3 primers cops. Ha perquè vist sonava que era metall ferro, amb metall, eh? Ha vist que era ferro i diu, poder picar el cap. En Clyde acaba de matar la seva primera persona. Camins... És en Clyde cantant a l'enterro, eh? Cantant una cançó de sopa de cabra. Sí que és veritat que em va violar, però... Volia cantar-li una cançó abans no ens deixi del tot. He portat la guitarra. Sí. Matar una persona li podria suposar una nova pena de presó, però un company decideix protegir en Clyde i autoinculpar-se. Oh! Al cap d'un temps, en Clyde aconsegueix la llibertat condicional i pot sortir de la presó. En sortir-ne, en Clyde i la Bonnie es retroben. S'han trobat molt a faltar i el seu amor segueix intacte. Però en Clyde ja no és el mateix d'abans. La presó l'ha canviat. Les vexacions que ha patit l'han deixat marcat. És més agressiu i més despietat que mai. Es jura a si mateix que mai més el tornaran a enxampar.
Som al mes de febrer del 1932. La Bonnie i en Clyde tenen 22 i 23 anys respectivament i junts formen una banda amb el germà d'en Clyde, en Buck i altres companys. Es llencen a la carretera, roben gasolineres, botigues, bancs i van deixant cadàvers pel camí, la majoria agents de policia. Troben un amagatall temporal en una casa abandonada a Missouri. Després de tants mesos robant i matant, la banda vol agafar-se uns dies de festa. Està bé. Parem una mica, no? Està bé, para, noi. I si la gent es pensa que robar és festa. Ja ens hauré de demanar la llarga enfermetat, que tinc artritis al dit del gatillo. Ja queda enrampat, allò, Sí. Per aquestes dates, l'alcohol s'acaba de legalitzar després d'una llarga temporada amb la llei seca, així que el grup compra unes quantes caixes de cervesa. Com passa a totes les gresques, fan més soroll del compte i criden l'atenció dels veïns, sobretot pels trets que se senten a l'aire per animar la festa. Això de disparar per animar la festa, algú em pot dir què anima exactament? Perquè a les vegades que ho he vist ha sortit malament alguna cosa, Ho has vist, això? Sí, ho he vist. Has vist algú disparar? No, en vídeos, en vídeos. Vale. Sí. No, pensava, dic, hosti, quines festes No vas, tio. boig, no. Que digui, jo la més boja era una que hi havia una mica més de nocilla amb el pa. No, he vist vídeos perquè són festes que han acabat malament. Ja. El tio disparant i el del costat estava massa a prop. Així és com al cap d'una estona arriba la policia. Quan aquests els hi demanen explicacions, en Clyde i companyia tenen la seva pròpia manera de dialogar amb l'autoritat. És que deien que estava massa forta la música. Sí, que havíem de fer. Doncs disparar. La banda de la Bonnie i en Clyde han de fugir cames, ajudeu-me, del seu amagatall. Amb les presses es deixen una sèrie de poemes escrits per la Bonnie i unes fotografies que s'havien fet amb tot el grup. Vols que llegeixi un dels poemes de la Bonnie? Sí, home, sisplau. Ja veuràs. Aviam. Mira que maco, Diu: algun dia cauran junts i seran enterrats un al costat de l'altre. Per molt poca gent serà una desgràcia. Per la llei, un alleujament. Però serà la mort de la Bonnie i en Clyde. Que maco, Ara ni una puta rima, Bueno, perquè en anglès devia rimar. En anglès rima. No va pas escriure en català. Val. No, ja se'm feia estrany. És culpa de l'adaptador, del traductor, que no ho ha fet rimar. Però a mi quan adapten i ho fan rimar no m'agrada tampoc. És raro, És que una mica postís. Sí. Les fotografies també tenen tela, I apareixen la Bonnie i en Clyde en actitud distesa i divertida fent postures i jocs amb les seves pistoles i escopetes, com una parella d'amics fent broma. La policia encarrega als diaris que facin públiques les imatges i els poemes. La parella de fugitius es fa famosa a tot el país. El seu carisma enlluerna els ciutadans, però ara tota la policia sap quina cara fan els criminals més buscats. Només queda fugir fins al final. Estan fugint a càmera ràpida, Sí, molt de pressa, És que amb aquesta música has de fugir. Sí. Si tu vas pel carrer sense això, t'has de posar a córrer. Sí. És que no sé si han provat mai de posar-los aquesta música amb un que hagi perdut la mobilitat per complet. És un accident. Mira, sí, i et posen aquesta música i jo crec que t'aixeques, que no pots bellugar les cames, poses això i... T'aixeques. Aquesta música em penso que la posen a PortAventura, Sí. quan estàs a la part del Far West i la gent ràpid, que tanquen. I són les 10 del matí. És perquè la cua avanci més ràpid. Clar, la gent molt nerviosa. Texas, Oklahoma, Missouri, Arkansas, Kansas, Bueno. Kansas, Illinois. La banda... És que, aviam, Sí, digues. el guió està fet amb mala intenció. Per què? Perquè Texas, Oklahoma, Missouri, Arkansas, Kansas, Sí. i l'última és Illinois, que comença amb I, que és Illinois. Illinois, clar. Arkansas, Kansas i Illinois. Sí, està fet amb però que està ordenat, És l'ordre. És l'ordre que van seguir. És l'ordre que van seguir. M'ho invento, estic justificant els guionistes. Perquè anava a dir, que si no, sempre, que no costava res. Prou feina tenen. No costava res fer Texas, Arkansas, Oklahoma, Kansas, Illinois. Missouri. Molt millor. Molt millor, doncs sí. La banda recorre tots els Estats Units fugint de la policia. Tothom els coneix, tothom els busca. Per evitar ser vistos, dormen al ras, condueixen de nit i cuinen al voltant d'una foguera. Tot i el risc de ser enxampats, un dia decideixen presentar-se a la presó on va estar en Clyde per alliberar uns companys. Caram. La missió dona peu a un tiroteig amb els guàrdies.
Alguns agents de policia moren. Bueno, uns quants més. N'hi ha molts als Estats Units. Mare de Déu. Però aquí també mor el germà, en Buck, el germà d'en Clyde. Ostres! D'aquest només n'hi havia un. Sí. El govern federal creu que això ja és la gota que fa vessar el got. És per això que encarrega la missió de capturar els bandits a un agent especial, en Frank Hammer, un veterà de l'exèrcit i antic agent dels Rangers de Texas. Com en Chuck Norris! Sí, senyor. Ara sí que l'han cagat. The unsuspecting stranger had better know the truth. Home, of aquesta wrong sèrie. from right. Yeah. 'Cause the eyes of the ranger are upon you. Any wrong you do, he's gonna see. Que cantat així és molt dolç, però està dient vindran Chuck Norris i cardarà dos hòsties, És això el que diu la lletra, Sí. Gran sèrie, T'estigui això, s'aparti ben del pla, Per mi sí. No era de les sèries més inclusives que he vist a la meva vida. Ben del pla? No! Ah, Texas Ranger, no. Walker, Texas Ranger. Walker de Texas. En Frank Hammer és una mena de cowboy que sap seguir les petjades i interpretar el rastre. És un caçador. Sempre diu, el criminal és com un coiot. Sempre va fent cops d'ull per sobre l'espatlla. És un coiot, això? Era un coiot, això? No, això era un llop. El que passa que el so del coiot és molt poc radiofònic. És poc radiofònic? Sí. Com fa el coiot? El coiot fa així, mira. Què? Això és un coiot, que sembla aquell que portava cantis sobre un burro. L'has vist mai, aquell home? Sí! Que feia el xiulet aquell. Sí. Què era aquell canti amb aigua i sabó? No ho he sapigut mai. Però ara que sé que un coiot fa... Ens hi acabo de perdre el respecte. Sí. Un coiot em pensava que era un tio que podia fotre una queixalada. No. Fan aquesta com un soroll d'una rata. Què és aquesta merda d'animal? La Bonnie i en Clyde estan sota mínims. Ja només els acompanya un sol membre de la banda, en Medvin. La resta o han desertat o estan morts. Un dia en Medvin entra a un restaurant per comprar una mica de menjar. La parella l'espera a fora amb el cotxe engegat. Quan en Medvin està demanant, un cotxe de la policia gira la cantonada, cosa que fa saltar les alarmes d'en Clyde, que fa pujar la Bonnie al cotxe. I tots dos fugen esperitats. En Medvin es queda sol, però havien acordat que si es separaven es veurien a casa dels pares d'en Medvin, a Louisiana. El fet és que en Medvin arriba a casa dels pares abans que la parella de fugitius. Com pot ser que hagi arribat abans? Si en Medvin va a peu. En Medvin, veient que la situació és desesperada i que la Bonnie i en Clyde no apareixen per enlloc, decideix explicar-ho tot al seu pare. Que recordem que tant en Medvin com la Bonnie i en Clyde tot just tenen 25 anys. Han passat moltes coses. Són uns pipiolos. Són 25 anyets. Home, clar, ja veuràs ara el pare d'en Medvin quan ho sàpiga, que això no és anar a robar l'estanca. El seu fill ha matat policies, Sí. S'emprenyarà, Home, una mica suposo. El cas és que el pare d'en Medvin, amb tota la informació aportada pel seu fill, acudeix a la policia. A canvi, demana que el seu fill es lliuri de la presó. Amb aquesta informació, en Frank Hammer ja sap on s'amaga la seva presa. Un 23 de maig del 1934, 6 policies encapçalats per en Frank Hammer s'amaguen mentre esperen l'arribada del cotxe d'en Clyde i la Bonnie. Passen les hores i allà no hi arriba ningú. Alguns agents es comencen a desesperar. Home, també poca paciència, no? Si fa anys que els empaiten... Espera't un rato. Espera't un quart d'hora, no? A més, són gent entrenada. Clar. Hi ha policies d'aquests que poden estar 8 hores estirats apuntant, Sí. no es bellugui, no se'ls hi dorm la cama. No. Que tu seus una mica malament 5 minuts i ja t'has d'aixecar i començar a picar amb el peu a terra. 30 segons, mira, m'ha passat avui, m'he quedat dormit a sobre del braç i ja no m'ha funcionat, Tot el matí amb el braç així, que semblava que me l'havien cosit. Doncs aquesta gent no, 8 hores quiets i no se'ls hi adorm ni un dit del peu. Res. De sobte, se sent el soroll d'un motor de fons. A poc es va apropant un cotxe. És un Ford B8, de color gris verdós, el cotxe de la famosa parella. El vehicle s'atura al cap de pocs metres. Són ells. En Clyde és al volant i la Bonnie al seient del copilot. Sense cap advertència prèvia, comencen a disparar contra el vehicle. Diu! Cuidao! En Clyde i la Bonnie reben els primers impactes de bala sense poder ni tan sols desenfundar les armes.
En Frank i els seus homes segueixen disparant. Els policies descarreguen tota la munició de les seves pistoles i escopetes. En Clyde i la Bonnie estan completament morts. Però els Rangers no paren de disparar. No es mouen, No. Jo diria que són morts, Per si de cas, en Frank Hammer, el Ranger de Texas, s'apropa a la Bonnie i li fot 2 trets al cap a un pam de distància. Això ja no, Home, això no ens ha agradat, Això no. Posteriorment declara: no em fa cap gràcia rebentar el cap d'una dona, especialment quan està asseguda. Noi! Especialment, Especialment. Una mania... Tinc una mania tonta. Tinc una mania jo. Asseguda no. Pots aixecar que t'he de disparar, sisplau? Per favor. En total s'han disparat 167 projectils de bala. Sí. Ell n'ha rebut 51. Sí. I ella 57. 167 trets. 51, ell, 57 ella. Collons, han fallat 59 vegades, Mira. Molts Rangers, però... De la mateixa manera que es van fer famoses les fotografies dels 2 bandits jugant a ser gàngsters, corren com la pólvora les imatges dels cadàvers, fotografiades per un dels agents que han disparat contra ells, en Ted Hinton. Ted Hinton, us sona? Et sona el nom de Ted Hinton? Ai! Et sona? Ai, una mica? Gira el paper del principi, Jair. Ai, Pello! En Ted Hinton! En Ted Hinton! El policia... Era el que era el pretendent de la Bonnie quan era camarera. Sí, senyor. Que el tio era aspirant a policia. Doncs va acabar sent policia i és el que va fer les fotos dels cadàvers. Mare que el va, La vida, quines voltes, mare que el va parir, tu. Com és, El mateix, en Ted Hinton. Segurament li va fer la foto per tenir-la de record. Els cadàvers tenen tants orificis de bala que és quasi impossible embalsamar els cossos pel funeral. Tots 2 són enterrats a Dallas, però no junts, com ells desitjaven. Ostres, que no costava res, Això, almenys, no tenia el detall de dir Ah, no. enterreu-los junts. Fas un forat, fas un altre costat i ja està. És més fàcil fer un forat gros que 2 de petits. Sí, senyor. Ningú hagués dit res, tires els 2 allà i ja està. Així acaba el relat de la parella de delinqüents més carismàtica i famosa de la història dels Estats Units. Bonnie and Clyde. Bueno, has posat la foto, dius, és un detall, Sí. Que l'altre feia passada. Però quina cara de bones persones. Sí. Es convidaria a sopar aquests 2 a casa. Sí, i tant, i tant. El que no sé si és la gent del búnquer vol que entrin. Són dignes de quedar-se amb nosaltres, sí o no? Sí! Hi ha un sí que ha passat per sobre del no, Sí, unànim. Bonnie and Clyde, doncs un aplaudiment per ells 2 que entren al búnquer. Bravo! Bravo, Bonnie i Clyde. I Neus Rossell, què és aquesta gent tan engrescada que has deixat entrar? Doncs són gent de Manlleu, de Terrassa. Sí. I aquí tenim a l'Andreu, que és hacker. L'Andreu és Fotis? hacker? Hòstia. Hòstia, però ho explica així alegrement. Bueno, ara que ha prescrit sí, no? Bueno, porta una mascareta perquè no se'l conegui. Claro, i barba, que no m'he afaitat de 15 dies o 3 setmanes, per si acas. Ets hacker? Bueno, de jove, allà als anys 95, doncs vaig començar allò, soc autodidacta. Sí. I llavors professionalment m'he dedicat a ciberseguretat. Sí. Però, bueno, diguéssim que l'any 97-98, que és allò que et bull la sang i fas coses i no hi havia tanta protecció com ara, d'entrar, us ho puc corroborar, d'entrar a la NASA, coses d'aquestes. A la NASA? Sí, llavors era fàcil, no hi havia tallafocs ni merdes Van d'aquestes. entrar a la no sé què NASA. ara. I un cop Però ets lo dins més- la lo més- NASA, què fas? Bueno, és complex perquè mon pare i ma mare tenien una granja de tocinos, llavors... Espera, que és com no sé com on estem anant. Com pot desencadenar la NASA, És un dia això? que me vaig aixecar, vaig mirar, dic, hòstia, en aquest ordenador es pot entrar, fas la prova, dic, hòstia, sí, doncs dentro. Me'n vaig anar a donar a menjar els tocinos i quan vaig tornar tenia un correu a la mare de Majo de la NASA que l'havien enviat a Retiris, que era els que llavors portaven la internet a Espanya, i havien enviat el meu ISP, que era el meu proveedor d'internet, dient, oigan, pues ya, si eso
digant-li algo a este xaval. Però bueno, això no va ser lo més greu. Lo O sigui, més greu tu vas aconseguir entrar a la NASA i llavors dius, hòstia, vaig a posar a menjar els porcs. Claro, tio. Home, han Amb de menjar l'ordinador, i vas pobres deixar animals, no? l'ordinador engegat connectat a la NASA. Sí, veure, durant la nit escanejàvem números 900 per a poder entrar gratis a internet, que allò era car, d'entrar per llavors a internet. Carai. Que el va parir. Va El pagar hacker... L'Oreal, IBM... Bueno, ha Hacker estat tot per ramader. escrit. Sí. Però bueno, lo més a partir de llavors, bueno, el més greu, el més sentit va ser que vam hackejar la web del Congrés de Diputats. I se van enfadar una miqueteta. I què vau Ells fer-hi? diuen que no, Què hi vau fer a la web? Res, vam fer un defacement que se'n diu i vam canviar la web, vam ficar un corp amb un porro o era un cigarret de liar, diguem-ho així, no? Sí. Tapar les orelles, filla. Té la filla al costat, que està prenent nota de tot. Ja em coneix, pobreta. I res, vam ficar quants diputats i diputades necessitarem per saber que connectar un ordinador a internet no sol és enxufar-lo i ja està, no? Però, bueno, a partir de llavors, dos van anar a la Garjola, se va veure a judici i tal, però com que no hi havia lleis per llavors que diguessin que això era delicte, doncs me'n vam sortir. Molt bé. També amb sort de que, jo evidentment, quan m'han dit això, vam esborrar-ho tot, tal, allò, el típic que fas, i hi havia un ordenador a la Palma de Mallorca on guardàvem tots els delictes que anàvem fent. Allà, totes les universitats... Guardàvem tots els delictes que anàvem fent. Sí, però és que és la segona biografia d'avui, no? És Bonnie and Clyde. Tot això per escrit, t'ho I juro. el hacker... El hacker d'Aitona, no? Hacker dels tocinos. Exacte. La mare del Tano. Exacte, que diuen al poble. I... No, lo bo és que on hi havia el marrón de veritat, se van emprenyar perquè, clar, trucar al Fraga Ibarne, aquell canall coix com a jo, a les 6 de la matinada, i Manuel! Igual que la cançó aquella d'Extremoduro, això els molestava, no? Per això va haver tant en renou. Trucàveu al Fraga? Sí, clar. I li enviàvem senyores a casa i... A veure, s'ha de trolejar. Des d'una granja de tocinos d'Aitona s'ha contractat una prostituta a Galícia perquè anés a casa del Fraga. Si això no és ser hacker... Sabia greu que, claro, i a més, vull dir, va ser el hackeig més fàcil, va ser tot via enginyeria social, no? De trucar, oiga, que soy el informático que les arregla esto, tal. Me da la contraseña para entrar y... Sí. Però quina gent ens escolta, Xaí? Bé. Ostres, noi. Molt bé. Escolta, doncs molt contents de tenir un hacker entre nosaltres. A més, un hacker que miri pel bé del país, una persona que es dedica a hackejar ordinadors per diversió pura. No us explico més cosetes del president de la Generalitat, perquè de joves... De quin president? Del Pere i de la Marta. Diguéssim que els conec. En Pere? Sí. Aviam. Espera un moment, perquè poso en trucada. Esborreu tots... Aviam. Teníem unes quantes pàgines de guió que haurem de llançar i ens haurem de centrar. Estàs trucant algun advocat, Jair? Estic trucant en Cuevillas. Vale, perfecte. Per dir-li si està bé el que estem fent. No, res, jo... Ves, ara voto la CUP i orgullós. Però bueno, de jove estava a les Joventuts d'Esquerra i era el portaveu de Ponent, no? Molt bé. Llavors, la Marta Vilalta, el Pere Aragonès, el portaveu nacional per llavors, ja feia carrera. Sí. Tot i que té que no sé quantes carreres, o diu que té. No saps mai, no? No pots... Bueno, en fi, deixem-la això de banda, no? Però ell ja tenia sou per llavors. Ja tenia sou quan era de les Joventuts d'Esquerra. De les Joventuts, ja cobrava 1.000 eurets. Estem parlant de l'any 2004. I tu allà posant menjar els tocinos. I jo ficant menjar els tocinos i passant-m'ho bé, però no te creguis que... Perquè per trolejar Fraga no paguen, no? No, crec. No, però la satisfacció... Vete banyant. Escolta'm, i llavors què vols dir? Que vas hackejar algun compte del Pere Aragonès i saps coses, no? Bueno, jo porto... No sortim vius d'aquí, ho saps? No, és que no seguirem. És que no, aviam... Això encara no ha prescrit. No ha prescrit, però bueno, alguna borratxera que altra i allò que contes i líos i...
Esteu escoltant l'últim capítol del Búnquer. Ens ha agradat molt estar amb El vosaltres. Pere, suposo que sí. Bueno, evidentment, se'n recorda de mi. Sí. Ja t'he dit jo que sí. Perquè era el que la liava, no? Era allò quan fèiem reunions i tal, venia el de Lleida. Hòstia, que ve el de Lleida, merda. Jo sempre era el que em cagava amb tot. I... El Carles No estava d'Aitona, d'acord. és un noi que ha nascut per disfrutar, diguéssim. Ha vingut a jugar a la vida, ha vingut a passar-s'ho bé. Andreu. Ai, Andreu, perdona, Andreu. No passa res. L'altre dia li va dir Tom a un tio que es deia Pol. Sí. Anem bé. Som molt dolents amb els noms, no passa res. En aquest nivell ja em pots És una dir-ho. estratègia que faig servir perquè no hackegin, que no coneguin. No, He ja. canviat el nom. Doncs res, des d'aquí una abraçada al Fraga, al Pere Aragonès, a tota la gent que han estat hackejats perquè... Sí, per l'Andreu. I també, ja per últim, No hauràs accedit al nostre sistema, no hauràs No, accedit. sisplau. jugo a tennis en cadires rodes amb una víctima de crims. Juga a tenis Bueno, en que va, cadira víctima roda. que va quedar viva, claro. Ah, no, anava a dir, clar. Lleida, us recordeu? Vale, anava a dir perquè no, molt de mèrit no té, llavors guanyar-lo. Andreu, sí. Hauràs d'anar venint i anar-nos Jo explicant ja- les anècdotes programa a programa perquè aquest Sí, noi és això no acaba. un pou sense Ja m'he fons. quedat on està el lloc, vull dir, no patiu, no... Perfecte. està. Doncs res. Neus, Jo, és veritat que també salva'ns hi ha- Posa d'aquesta una mica de llum a la foscor, Doncs gent sisplau. de Manlleu, de Terrassa, i també ha vingut doncs, aquest noi d'Aitona. Si et vols tancar al búnquer amb nosaltres, envia un correu a albúnquer@catradio.cat. Aitona. No hi ha anava a dir, no hi ha Què buscaves? musiqueta, La no? música, esperaves la Sí, música. o sigui, És que música. entrava amb baixet. Sí. I ara jo cobraré menys per estar menys estona amb vosaltres, perquè he xerrat molt aquest Cobraràs menys? Sí. No. Cobraràs més i tot. Ah, Neus. clar, així no l'ho tant. Aitona és un municipi del Segrià, de Sí. Lleida, a Catalunya. Té 2.567 habitants. Bé, Sí, bé. I està a 110 metres d'altitud. bueno, bastant avall, però bé. És famós pels seus presseguers, on hi va molta gent a veure'ls. Ai, sí, aquella imatge lila, dels camps liles. Bueno, de- això és rosa, no? Rosa-violeta, no? Li podem dir? No, per mi no discutiu, perquè jo ho veig tots iguals. els Tu colors. veus Perquè és rosa? rosa. Jo ho veig violeta, això, però bueno. Però bueno, de quin color són vosaltres qui sou? Tenia tocinos. Ell tenia tossint. Ell se l'està aquells dies. Ell ho veu tot rosa. Vale, Jo vale. rosa, sí. De fet, han pintat les zones aquestes de pàrquing que fiquen vermelles. Sí, les han pintat Ah, roses han pintat perquè... rosa. Que Ah, maco. perquè és I vas, rosa. I vas al bany de turno... No li i donem està més de canxa tot. al hacker, que ens farà tot el Allà programa. Algú que li tregui el micròfon, Per favor. Celebra la Festa Major a finals d'agost, principis de setembre. He anat a veure algun programa de la Festa Major d'un any així random, perquè Sí. no hi hagués pandèmia, 2016. Per exemple. Mira, I què? el dimecres hi haurà en Narcís, amb la Sí. Disco Mòbil, Ah, que és un molt bé. DJ que ha d'escriure el seu nom amb un 6. Perquè Nar... Sí. Nar i el número 6. És nom de Sau. hacker, també, Sí, eh? sí, o si ets DJ també, clar. Els dijous, bueno, es veu que havien de fer Bubble Football, però al final no es va fer i ve el toro mecànic. Queda cancel·lada l'activitat de Bubble Football, diu el cartell de la Festa Major, Sí. que Sí. substituirà pel toro mecànic per adults Sí. i els inflables infantils. Què ha d'haver passat? Perquè el Babel Futbol... És que és molt perillós. Posem un toro mecànic per adults borratxos. Sí, exacte. I a la nit, doncs bé, en Narcís tornarà a ser-hi, en Narcís. Ah, sí, mira, l'endemà torna a tocar en Narcís Sí. Salvara. No para, eh? Molt bé, Narcís, molt bé. Llavors, el divendres hi ha dos DJs nous, Macaulay and Culkin, Molt bon nom. bueno. però el dissabte en Narcís torna a ser-hi Què dius ara? a hores intempestives, aquest home em sembla que l'estan... I si encara no n'hi ha prou, continuarà la marxa amb Narcís Sound Disco Exacte. Mòbil. I acaba la xaranga Los Metralletas. Bona gent. Ja. Sempre va bé. Mira'ls. I finalment el diumenge doncs, donen un premi al flotador més original. Que és una festa major curiosa, la Daytona. Déu-n'hi-do. Hòstia, no la recordo, eh? No la recordo. Què has de recordar? Què has de recordar? Estaries hackejant alguna cosa. També he anat a l'Instagram de l'Ajuntament d'Aitona. Sí. Els habitants són pocs xerraires, perquè he vist. Però hi ha una fotografia que anuncia uns cursos que té fins a 4 comentaris. Ah, mira. Sí, semblen uns cursos d'autoajuda, no sé. Un curs d'autoajuda, sí. Primer comentari, l'Àlex Galletero, Sí. que diu... Puc fer... El coneix, ara. Que diu, puc fer una pregunta? Com a èxit dissenyador gràfic? Això és el primer comentari. I està esperant que li digui que sí, no? Que suposo. Segon comentari. Àlex Galletero. Quin és el significat del 2
el talent, perquè hi ha un cartell que diu talent al quadrat, no? Que hi ha un 2 a dalt, ho veus, Peyu? Qualitat més El cartell expertesa. anuncia una mena de cursos i Sí, posa qualitat motivació. més expertesa igual a talent al quadrat. Diu expertesa? Hi ha una imatge de dos mans, dos persones Clar, que i el es donen talent la al mà. quadrat, i aquest Clar, quadrat diu que li aquí molesta. significa els dos al talent. molesta. D'acord, si és una cosa matemàtica, però no. I continua. Sabeu, sense el 2, per mi, hauria tingut tot el sentit. O podria tenir-lo. Però afegir-hi un 2, com a gent de ciència, em du a pensar un pèl més enllà d'una campanya de publicitat a la que jo no hi hauria ficat el 2, potser perquè no sembla evident per mi. Va, això és el segon comentari de l'Àlex. Però què és aquesta bestiesa? Tercer comentari. D'ell mateix. Àlex Galletero. Alguna cosa equiparable en forma seria, 2 punts, X, un barret 2 més Y, un barret i un 2. Però no quadra. Què vull dir? Punts suspensius, molts punts suspensius. Art, molt bé. Esdevé tonteria sense significat o ajuda explícita per entendre. No entenc res del que està dient aquest senyor. La bo és que no viu al poble. No viu al poble, a més Vaja. aquest, i es queixa del cartell. I quart comentari, Àlex Galletero. El mateix. Sento ser el Judas. O ho sento per ser el tonto, per no entès, potser per anar massa ràpid. Totes aquestes coses, Jo- ell s'ho ha fet i ell s'ho ha desfet. Jo no entenc el cartell, però molt menys entenc els seus comentaris. No Vull dir s'entén no s'entén ben res. És matemàtic. No, Bueno, des d'aquí no fer l'hem una crida d'entendre. a la gent d'Aitona que contesti aquest home, perquè ell tot sol es va fent moltes coses i es tornarà no boig. pararà fins que algú li digui noi, vale. Deixo estar. Exacte. Carles. Una abraçada des d'aquí a la gent que ens Es escolta deia des Àlex, de... però- No es deia Àlex? T'ha dit Carles en aquest noi que es diu. No però es va saber. encerto cap nom. Porto una setmana És que que no m'havien de dir encerto sempre i m'encanta que et passi tu. Molt bé, cap endavant. nom. En fi, anem a regalar alguna cosa entre la gent que ens acompanya avui al búnquer. Tenim un magnífic pack de conserves Ferrer per fer-vos una paella de rosa o una fideuà. Són 2 litros de fumet de peix. Ostres, nano, recepta com casolana, pesa això. Fantàstic. Va, per qui encerti la cançó que tocarà la Neus. Ai, que es mata. Ajo, ajo. Ai, que es mata. Home, La sabeu o no? Elvis Presley, Mira, diu per aquí. Pretty Woman. Pretty Woman. Sí! Roger Molt bé! Orbison, eh? Molt bé! Uala, que no és d'edat que li toca, que es diu molt bé. Bueno, pensa que l'han fet els últims anys a TV3 cada dissabte a la tarda, des de fa 20 anys, que la fan. Com et dius? Pau, Pau, quants anys tens? 12. 12 anys, eh? Amb 12 anys han endevinat Pretty Woman amb 3 notes que ha tocat la Neus, eh? Pretty Woman. Sí, sí. Roy Orbison. Apunteu-lo al piano, aquest nano. Perfecte. Doncs un aplaudiment per en Pau i per la Neus. Això és el búnquer. Hola, bunqueros i bunqueres. Què en penseu d'aquella gent que va als bars i restaurants, sobretot més restaurants, a declarar-se en matrimoni i fan un espectacle enmig del sopar o del dinar, posar-se de peu, No. fer copets amb a les copes de cava i demanar atenció de tothom, agenollar-se allà mig Per favor. i declarar-s'hi i que tothom després tenien que aplaudir, perquè si no aplaudeixes, els familiars o altres taules et miren malament, com aquest tio no té cor, està en contra d'això. Què en penseu? Ah, i també aquells que van a celebrar els compleanys i tenen que posar la cançó del Parxís a tota pastilla, no es podria canviar, també, de cançó? Apa, una abraçada. A mi ja em sembla violent quan en un restaurant porten un pastís a algú i els que no tenim res a veure hem d'estar amb els llums apagats durant mig minut. Jo Que voldria marxar, eh? Me'n vaig de fer, me'n vaig al lavabo. Quan Ai, com sou, de veritat. Estava sucant pa, el suquet que m'havia quedat del tomàquet amanit i ara m'atenquen els llums aquí de cop. Per un senyor que fa 82 anys que m'interessa zero a mi. És igual, Imagina't això, a de ell, veritat. imagina't a ell, A ell que ja- l'únic que vol és morir. És esgarrifós. Doncs jo sóc de les que canta, Home, que sí, sigui ja, per ja, qui ja, sigui. Qui és? A qui s'ha de fer feliç? Hi ha algú que està celebrant un aniversari a l'altra taula i tu cantes... Home, clar, perquè penso, encara s'equivocaran de nota. I vaig cantant jo a sobre per si un cas. Hòstia, i lo del casament ho trobo... Això fatal. Ui, molt malament, això. No, que... Demanar matrimoni.
És que demanar-lo ja És que ja és una locura màxima, ja en públic, no? És que ni en privat s'ha de demanar això. No. Això ha de sortir. Això sortir un dia anant en cotxe. Això ha de sortir un dia. Has comprat els iogurts que t'he dit, sí. I ens casem o no? Vale. Sí. És que, clar, és això, ens casem, no? Ens casem. És allò d'aquella cosa, Et Puja vols casar? a la Torre Eiffel i merdes d'aquestes, o aquella gent que munta un espectacle enmig d'un cine, fa parar la peli, surt un missatge allà. Va, escolti, que jo he pagat 6 euros per veure Mad Max. No vull que vingui un pelagats aquí a demanar-li matrimoni a la seva dona. Que aquella dona, en aquell moment, sempre dirà que sí, perquè és un moment Home, violent. clar. Llavors arribes a casa i comento, Jordi. Clar. Allà al cine t'he dit que sí, perquè m'he vist una mica sobrepassada per la situació. És que t'estan fent un xantatge emocional. Sí, tant. Clar. Ara, que no vagi jo, que no passi, i jo estigui allà present, i ella digui que no, que jo estaré allà posant-me dret fent... Jo he vist una escena que és portar una noia amb els ulls tancats al mig d'un camp, a un lloc, Violència. I això és violència. destapar-li els ulls, demanar-li si es vol casar amb ell, i en el moment que la noia diu que sí, aparèixer darrere els arbres amagats tota la família d'ella, tota la família d'ella felicitant-la i que havien presenciat el moment d'amagat. Que això és terrible, perquè si tu no saps que estàs vengut, no saps que hi ha tota la teva família mirant, i en aquell moment et dona per sincerar-te i et diu, vols casar amb mi? Et comento, Jordi, mira, és que just ahir em vaig liar amb el teu millor amic, i surt tota la família darrere els arbres. L'amic també. I l'amic també. Ui, perdó. Què ha dit la Montse? Vigileu amb les sorpreses, No, que vigileu poden amb les sortir sorpreses. pel cantó que no toca. Vigileu amb les sorpreses. Aquella gent que diu, no m'agraden les sorpreses, doncs ben per fet. algú serà. Per algú serà. En Gustau de Terrassa té una pregunta. Gustau, de Terrassa. Tens micròfon, Gustau? No. Doncs crida molt. I qui té el micròfon d'en Gustau? Algú el té. Ep, aquí darrere. Passa't el Ja tinc micròfon. Ara. A veure, Gustau. A veure, l'altre dia que va ser la Diada, que va ser un èxit, els segadors, que diu, endarrere aquesta gent tan ufana i tan superba. Sí, senyor. Vull dir que no ens agrada la gent ufana i superba, no? Correcte, els catalans no. Però, si sentim la Santa Espina, diu, som-hi serenys en català, tens vols que no es vol, que no hi ha terra tan ufana sota la capa del sol. Llavors, sí que ens volem ufar-nos a nosaltres, no volem als altres, o no ens volem a nosaltres mateixos, o què collons passa aquí? Molt bona pregunta. Molt bona pregunta. Ens agrada la gent ufana, ufanosa? Però fixa't la diferenciació. El que no ens agrada... No em van parlar, perdoneu, no em van parlar d'això? No. O soc jo? Ah, sí? Ui, quina memòria que tinc. Jo, de veritat, que em sorprenc a vegades. Sí que se'n va parlar. Tota la que està perdent en Peyu? L'estic agafant jo. Esteu fent una mena de vasos comunicants, a tu t'estan oblidant tots els noms i ella se'n recorda de coses que no ha passat mai de la història d'aquest programa. Sí. Vigileu, que no m'agraden les sorpreses. No sé què vam dir, però sí que no endavant. No sé, tornarem a dir, ja està. Fixa't que la terra és el que ens agrada ufana. No la gent. La terra ha de ser ufana i la gent no ha de ser ufana. La terra ufana vol dir que brolla molta cosa d'aquesta terra. Collons, que el blat surt bo. Ep, que s'engega la tele. Mira. No fotis, que l'has arreglat. Home, us vaig dir que l'arreglaria. Home, molt bé. Què et sembla? Siempre deseé tenerlo frente a mí. Que estan fent culebrón. Para un moment. Ahora tengo 2 razones para hacerte desaparecer. Ezequiel, por favor, tranquilo, yo te puedo explicar todo. Quin canal està sintonitzant? No ho sé, perquè va venir un nano a arreglar-la i em va dir te l'arreglo, però no sé... Està interessant. Te pedí que Que cuidaras. hi ha un tio a punt de matar 2 persones. A sorpresa de 2 amants, no? Porque yo te di la vida. Y yo te la puedo quitar. Que és la seva filla. Ui, mira, un assassinat. No. ¿Qué haces aquí? No, papá, tú no puedes matar a Martín. ¡Catarina, vete de aquí! ¡No puedes! Tú no puedes matar a alguien frente a tu propia hija porque tú no eres un asesino. Com? No lo eres, ¿verdad? No sé. Home, acaba de matar un tio, nena. No, que no l'ha matat. Com que no? Que ha fallat el dret. En Martín... Ah, sí, no està en el llit, Oh, que interessant aquest... Ha marxat la senyal, Ha marxat. No, Sí, home. ja, que m'ho va dir el noi que la va venir a arreglar. Em va dir, te l'arreglo, però no, s'engega i es para quan vol. Home, Perfecte. I em va dir, T'ha cobrat? són 200 euros. Dic, doncs mira, jo te'ls pagaré quan em sembli a mi també.
s'engega i es para. Hòstia, però estava bé aquest culebron, eh? La Caterina, he vist? La Caterina. La Caterina en Martín. Què ha passat, que l'ha vist amb una altra? Per la gent que no l'està mirant per YouTube, s'ha engegat de cop la tele que tenim a sobre el piano de la Neus, que en Jair ahir em va reclamar que l'arregléssim. L'he fet arreglar, com perquè jo tot el que em diu en Jair faig cas. Jair, arregla-la. Jo l'he arreglat. No tinc tanta sort, jo. Tu, el que em vas dir, vull un piano nou. És veritat, és veritat. Crec que és Vull més un car que terra nou, aquesta tele. també. És més car el piano que la tele, eh? Sí, ja es veu. No, perquè el piano és de Piano Met, que són una gent d'aquí Vic, que ens l'han cedit, de moment. Sí. Doncs, bueno, tenim la tele aquesta aquí, que mira, es pot engegar i parar quan us sembli. Perfecte. Bueno, Aviam si torna a fer el culebron. Ja, per favor, que continuï, eh? Aquest culebron ens hi hauríem d'enganxar, eh? Ens hauríem d'anar mirant. Jo sóc de fàcil enganxar els culebrons, eh? Home, és que... El veus 2 dies i ja, quan saps qui és en Martín i la Paulina... Amb ja... aquesta tensió emocional, que a mi m'agrada molt que li deia, papà, tu no puedes matar a Martín. Un altre sí que pot fer-ho. Ah, però tu sí, no. Val. perquè no eres asesino. No eres asesino. I després li pregunta, per què no lo eres, no? No sé si ho ha vist. Ah, sí? Ha dit això? Sí, ho ha dit. No, ojo, Ai, que s'està amagant alguna cosa. Ojo. Bueno, és igual. Com estàvem? Terra ufana? Terra ufana. Ah, això. Terra ufana, Gent persones superba. humils, volem a Catalunya. Per això Catalunya no aconseguirà mai res. Perquè si volguéssim gent Perquè ufana, seria- tinguéssim gent ufana i superba a Catalunya, Això hem ja de seríem tenir. independents de fa temps. Ara, sí, Bona sí. tarda. El búnquer. El programa que t'alegra les nits a Catalunya Ràdio. Escalf. Hola, boncaires. A veure si m'ajudeu. Jo m'he adonat que a mesura que em vaig fent gran, les ressaques em duren més, em costa més recuperar-me del beure i de la farra, però també és veritat que diuen que a mesura que et fas gran el temps et passa més ràpid, no? Perquè un que has viscut més anys, al mateix temps et passa més ràpid. Aleshores, la meva pregunta és, creu que això es compensa? O sigui, les ressaques duren més, però com que el temps et passa més ràpid, doncs ja està, és el mateix, o no? És una putada igualment tenir ressaques llargues. Va, pregunta complexa, Sí, però... Sí. però resposta no... Jo no puc parlar perquè no he tingut mai ressaca. Jo tampoc. Mai! Home, clar, si no bevem, què vols? No beveu, és veritat. No bec, no... No sé ni algú que I té. no heu tingut una ressaca de menjar molt? Sí. Ui, sí, Sí, jo això aquesta sí. sí. Això sí. Això passa, eh? I emocional, ressaca emocional. Ressaca emocional. De És que has molt fet una maco, cosa això. molt potent i Sí? després arribes a casa allò, ui, saps? Sí, és maco. Una cosa molt potent que Molt entenem. potent per que- una No cosa sé, molt potent. molt potent. Molt emocionant, molt emocionant. O emocionant, o... Sí. Demanar algú per casar-te. Per exemple, perquè ho faig cada 2 dies. I arribes de subidon a casa, no? Clar. Llavors el dia següent, ui, què vaig fer ahir? Hòstia, el que ha passat... Sí. Sí que passa quan arribes a casa, jo quan arribo de bolo, d'actuar, que vens amb una energia que... Veus, llavors clar. arribes al llit i és com, bueno, ara, què és això tan light? Clar, Sí, clar, hauries d'anar al gimnàs una hora, Hauries no? d'anar a fer alguna cosa, sí. Clar. Sí que és veritat, però que el temps passa molt més ràpid. Quan ets petit, un dematí, recordeu o no? Quan tenies 7 o 8 dura anys, un una dematí setmana, dura una 3 setmana. dies. Ui, era molt És- llarg, sí. Al dematí fas això, fas allò, no sé què, tens temps d'avorrir-te, acompanyar la teva mare a comprar el Sí. diari, i ara un dematí Jo no. he tingut alumnes que feien P3 amb mi Sí? i ara són unes adolescents espitregades. I què té a veure això amb el pas del temps? Home, doncs que ja són molt grans. Per què tan grans ja, de cop? Vale. val. A tu t'ha passat ràpid la seva vida. Sí, diguéssim. la seva vida ha passat ràpid i després jo... No era causa-efecte. No. Val. No, clar, vull dir que jo veig el temps segons els alumnes que he tingut, m'enteneu? Clar, Sí. Doncs això, ja està. I passa allò que tens una classe d'alumnes que és molt bona i ja no la tornes a tenir mai més, diguéssim, perquè tots els professors diuen sou un grup molt maco i tal, Sí, però sí. sempre és veritat això? Sí, jo he tingut una classe molt bona. Només una. Una. Bueno, dels altres també, però una en concret. Però estic parlant de música, Molt bons tots de música. Molt bé, aquesta gent. És que a mi m'agraden aquestes... És que m'agrada molt la meva feina, a mi, Estic Vale, molt vale, contenta. Neus, vale. Ja està. La de professora. És Aquesta que tornaré a casa... la d'aquí no t'agrada tant. També m'agrada molt. també. Tornaré a casa amb una ressaca emocional. Ressaca emocional. Tenim alguna altra pregunta, Sí, Neus? l'Eloi de Manlleu. Eloi, a Eloi, veure. què dius? A Brico Heroes, quan feu Brico Heroes, dieu que és en directe. Sí. Us pregunto fora del programa si és en directe o no és en directe. Brico Heroes o el búnquer? Perquè s'ha de diferenciar. Brico Heroes. Brico Heroes és en directe. I el búnquer també. Que riu. Què són aquests riures d'incredulitat? Brico Heroes és en directe, el que passa és que es grava en un altre fus horari del català Sí, i per sí. això a vegades hi ha És escenes clar. a ple dia. Es grava, vols dir, s'emet. S'emet. És que veieu com em feu ballar el cap? Amb aquestes preguntes. Sempre és en directe. Perquè, Sempre és tot en directe. Home, si no hi hauria coses que ens les censurarien i no s'emetrien. Clar. Per tant, és en directe. Sí que és veritat que a vegades es veu alguna escena a les 10 de la nit que fa molt de sol.
Bueno, Sí. Bueno. Sí. És el que ha comentat el Jair del canvi de fus horari. És el canvi de fus horari, per Ho exemple. gravem tot a Mèxic. Sí, a Mèxic. Perquè... Excepte un capítol que està gravat al claustre de la Universitat de Girona, que estranyament feia molt de sol. Sí, sí. Sí, ja està. Però en general ho gravem a Mèxic perquè es paguen menys impostos per gravar. I quan diu ho gravem vol dir ho emetem. Ho emetem, que és en directe, ja està, no preguntis més, home. És que no sé, tant d'interès. Tant d'interès en si és... Brico Heroes és en directe i ho veuràs perquè hi ha un rellotge. Exacte. Jo... És que a veure... Que marca les 10 d'hora. És que, a veure... Cisa va dir... El Telenotícies és en directe o no és en directe, el Telenotícies? És en directe. I no has vist a vegades imatges amb sol? Que ves el Pere Aragonès allà que inaugura no sé què i surt un sol de Déu i ningú es para a preguntar... Això és gravat, No és gravat, és en directe. És en directe. I perquè qualsevol nit pot sortir el sol. Exacte. Us ha agradat aquest final? Molt bé, Jaume. Gràcies. El búnquer. El nou espai de l'extrema dreta a Catalunya Ràdio. Hola, bona nit. Ara estem tornant amb cotxe. Sí, molt bé. I ens preguntàvem com es feia abans per viatjar sense Google Maps. Era millor o pitjor? Gràcies a la resposta. Gràcies a la resposta que no hem donat encara. No, ni donarem. Era millor, era més divertit. Molt més divertit. Bueno. Era molt més divertit. S'anava molt lluny, Primer agafaves i consultaves prèviament, abans d'anar a fer el viatge. On té això? On té? Per on passarem? Aviam. I llavors duies un mapa al cotxe, quan estic parlant de ruta llarga, duies un mapa, i tampoc hi havia tants llocs com ara abans. No. Era més fàcil. També has de tenir clar el destí. Sí. No, bueno, perquè jo a hores d'ara ja tinc problemes d'aquests, perquè jo tinc un amic que vivia a les Illes Canàries i em va dir, pots venir quan vulguis a les Illes Canàries. I vaig dir, molt bé, doncs endavant. I vaig comprar un bitllet d'avió per anar a la Gran Canària. I no. I em va dir, mira quina ruta que tinc pensada per fer quan vinguis. I miro i dic, cordons, a Tenerife aquesta ruta. Vas equivocar. I dic, però què, hem d'anar fins a Tenerife? I dic, no, jo visc a Tenerife. Jo ja sé que són 7 illes, però jo vaig pensar, bueno, jo que sé... És que poder t'hauria d'haver dit aquest tio, no? Bueno, em va dir, visc a les Canàries i ja està, però jo vaig dir, doncs ja vinc, jo que sé. És com si jo visc a Catalunya. Exacte. Bueno, però és que jo també, abans de comprar el bitllet, poder també no hagués estat gens malament. Demanar-ho. Preguntar-li a aquest noi, perdona, on vius? Sí, exacte. Clar. Ho hauries d'haver fet. Jo amb Google Maps i amb coses continuo perdent-me i tot molt malament. Sí. Tot molt malament. És el resum de la Neus, tot molt malament. Era més divertit. Ara, saps què passa? Que poso el Google Maps o el Waze, que és el que faig servir jo, per anar a qualsevol lloc, i llavors ja et despreocupes i no estàs concentrat. Et tornes tonto, Et tornes molt tonto. Et tornes tonto. Ai, com ho faig per anar a casa? Però, nano, però ja si ho saps, posa aquí, ja ho saps. Si quasi bé posa, hi ha un cartell que posa casa teu. Clar, allà. Si el cotxe ja sabria anar-hi sol, et tornes tonto. Primer heu de provar si us en sortiu sols. Si no us en sortiu, ajuda. El GPS ha de ser una ajuda, no ha de ser la primera opció. Ara. Una ajuda. I llavors, no canvieu el GPS per parar a un poble a preguntar a un senyor gran que està allà a la vorera, que això sempre és maco. Perdoni, és d'aquí vostè? Aquesta entrada. Que un senyor amb un bastó dins un poble sempre és del poble. Sempre, perquè no pot marxar més d'1 quilòmetre a la rodona, aquell home. Sí. Perdoni, estic buscant el pavelló municipal. Pavelló municipal? Sí, mira, uita, t'ho dic, passa per aquí i et dona les explicacions perfectament. Si li demanes per anar a un camí... També hi ha el que et dona. Et dona 20 nos per arribar a un sí. Què és? Pel pavelló municipal, sí, veuràs, hi ha un carrer a mà dreta, aquest no. Aquest no. Merda, jo ja m'he perdut, No, espera, llavors passaràs la benzinera que pots tombar a l'esquerra, no t'ho han vist, allà no. Val, vaig seguint recte, senyor, doncs. O sigui, si no hagués dit res, fins ara eres recte. Ja t'ha omplert el cap de merda. És ben veritat, això que dius. Aquí a la gasolina, que no, que era que no giressis. Aquí no. Clar. Llavors passaràs i comencen a comptar ells de memòria. Passaràs 1, 2, 3, 4... Espera, no, 4 no, 3. Passaràs 3 bancs, hi ha 3 bancs i un arbre. 3 bancs i un arbre. Aquell arbre a la dreta. Ara sí, ha de girar? Aquí sí, a la dreta.
Arbre I a la llavors dreta. vés-te posant a l'esquerra ja, perquè de seguit... Si només té un carril. No, de seguit ja has de tombar a l'esquerra altra vegada. Val. A l'esquerra. I llavors, allà veurà... Mira, se torna a engegar la tele. Oh! Fan Titanic! Ai, que està fent Titanic! Oh! Fan Titanic! A més, mira el Federico. És el moment aquell, És el moment que estan la Rose i el DiCaprio Sí. a sobre, bueno, a sobre sempre, tota l'estona estan a sobre, menys al final del barco. Ara és allò que es fica a la punta i el barco tomba, no? Mira, escolta, aviam què li diu. Ara obre els braços i com si no li hagués tocat mai un ventilador, aquesta noia. Està molt contenta. L'has vist a Titanic, Neus, o no? Sí, però no en recordava, ja. Ara jo no puc deixar de mirar-la ja fins que caigui al barco, No. Estoy volando. No, és que si enganxes Titanic a la tele, l'has d'acabar de veure. És que és molt bona, aquesta pel·lícula. Molt. Està una mica mal fet, això, amb ordinador, però bueno. Com es diu el director, Jair? James Cameron. Que dir-te Cameron ja has nascut per fer cinema. Clar, Cameron. ¿Qué va a ser este niño? Pues mira, pues aquí ho tens. Oi que és maca aquesta pel·li? És llarga? Totes les escenes són més llargues del que recordava? Sí, és una... Mira, ara li canta l'orella. Li canta l'orella! Això sí que t'agrada, Neus? Sí, m'agrada, que la gent s'estimi m'agrada molt a mi, en general. No, maco. Me cogiste de la mano. No li canta això? No. Bé, doncs ho deixarem aquí. Nosaltres ens quedem mirant Titanic, si us interessa el programa, i tornem, com sempre, a les 10 de la nit al búnquer, a Catalunya Ràdio. Mira, s'està morrejant! Que maco! Bravo! La Rose! Bravo, DiCaprio! Aquí Jair Domínguez. Ningú no sap on és el búnquer, però tothom sap on el pot escoltar. Cada dia a les 10 de la nit a Catalunya Ràdio i a YouTube.